Va, ho intentem, eh? Vuit? No, un altre cop. Un tres. Sí. Va, una altra carta. Un dos. Sí, veus? Va. Un set. Sí, veus? Va, intentem un altre. Paper? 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 Ah, paper! La del paper quasi en surt, eh? Sí, segur que la pròxima ens sortirà millor, ja veuràs. Riquis! Vale. Ei, hola. Hola, com va? Què fèieu al bar? Res, coses nostres. Què fèieu? Telepatia? Jo penso que us importa. Ja tornem a fer coses de boges? Què voleu, que us ho demostrem? Vale. Doncs mira, demà a les 5:30 a casa meva. Fet. Friquis. Tia, estàs preparada? Sí. Va, deixem clara la prova. Aquí hi ha 4 vasos i a 3 els hi ficarem verí. I la Jèssica, a través de la telepatia, Saps què en teniu? va callar i deixa'm parlar. Et dirà quin és el vas que no té verí. I tu l'has de veure. Però estàs segura de que ho hem de fer? Què tens por? Vinga, va. Tia, tu i jo sabem que podem, no? Doncs ja està. Va, d'acord. Va, que no tenim tot el dia. Arrivé vers 10 heures du soir avec ta robe rouge et du jus d'ananas. Tu m'as embrassé et tu as chanté.